Tinc unes delicioses maduixes que he collit a casa de la meva àvia. A casa de la meva àvia hi ha maduixes de les que es cultiven, de les grosses, però després hi ha la maduixa boscatana, que és aquella que és més petitona, molt més dolça, molt més bona. I amb aquestes maduixes, com que veieu que en tenim bastant d'excedent, el que farem serà melmelada de maduixes. El que farem serà deixar-la bullir una mica més amb l'aigua i el sucre per tal de després poder-la colar bé i fer més una gelea que una melmelada. Però igualment queda presa, perquè hi posarem poma, que té una mica de pectina, i això fa que quedi presa. I com a esmorzar o berenar, és un esmorzar o un berenar deliciós amb una torradeta, amb una mica de mantega o una torrada de sabó. Amb una balança mesurarem la quantitat de maduixes que tenim. Jo tinc aquí uns 700, gairebé 800 grams. Per tant, això vol dir, segons la recepta tradicional, que hi hauríem de posar uns també 700-800 grams de sucre. Jo el que faré serà posar-ne una mica menys, 600, perquè la maduixa és molt dolça, aquestes com que són collides bastant madures són molt dolces i per tant no hi posarem tant de sucre. Tallarem la poma, tot i que deixarem la pell, perquè diuen que és on més pectina hi ha. El que sí que farem serà treure'n el cor i fer-la a bocins. Ara ja podem tirar totes les maduixes de dins i ara només ens queda, que ara ho mesurarem, tirar-hi el sucre, un got d'aigua i a posar a bullir. 200, 300, 400, posarem 500 grams i posarem també l'equivalent al que podria ser més o menys un got de llet. Ara ja només ens resta posar-lo al foc i anar remenant, anar deixant que vagi fent el procés. Foc, encenem.